Welcome to a brand new episode of Connecting Dots with Oriel Plana, proudly sponsored by Mr. Alfred, the leading property and revenue management system for vacation rentals. Welcome everyone to a new episode of Connecting Dots with Oriel Plana. Today we have a very special episode. First of all, it's recorded in my hometown, Barcelona, and I'm very excited about that. And second, we have a very special guest. And third, because we're going to change language. Yeah. So it's a bit complicated now for me to switch to Catalan, but let's do it, okay? So, benvinguts a Connecting Dots amb l'Oriol Plana. Avui tenim el Miquel Manzanas, el Miqui, que a part de ser un gran amic meu, soci meu, té molta experiència en el sector vacacional, en el sector de startups, tecnologia, inversió, mentorship i totes aquestes coses, ¿vale? Llavors, comencem. Miqui, gràcies per estar al show. Gràcies a vosaltres, a tu, per convidar-me. I, bueno, explica'ns una mica en 5 minuts, 3 minuts, la teva vida professional. Vale. Bueno, explicar-t'ho tu és una mica graciós, no? Perquè ja ho coneixes tot, però explicaré. Jo sóc enginyer industrial d'educació, és d'on ens coneixem l'Uri i jo. Per coses de la vida vaig fer un MBA i vaig marxar a viure a Dubai. I ja estava una empresa d'enginyeria per posades en marxa de plantes de petroli, simulacions dinàmiques i tal. Però quan fas un MBA ja saps que et ve la vena una miqueta emprenedora i, bueno, ho comento aquí, no? En conjunt amb nosaltres teníem aquesta una miqueta ganes de fer coses i va sortir la idea del primer projecte que vam llançar, que era el tema de HiGuest, no? L'empresa de HiGuest, que era un property manager per lloguers vacacionals, i això va madurar una miqueta a crear una plataforma que avui en dia és Mr. Alfred per l'ajuda a la gestió dels apartaments turístics. I bueno, això va obrir-me les portes al món emprenedor que segueixo estant, no? Ara mateix ho parlo moltes vegades, que tornar al corporate i tornar a ser un enginyer de veritat jo crec que em costaria molt, no? Perquè el món emprenedor enganxa molt i bueno, dintre de HiGuest doncs vam estar liderant el projecte conjuntament durant diversos anys. Quan va arribar el Covid, doncs, evidentment una empresa com la nostra va patir, ens en vam sortir, o sigui, gràcies una miqueta a X factors, no? I sobretot el lideratge, doncs allà ens en vam adonar que potser necessitava un perfil més com el teu, que no com el meu, per liderar el projecte. I jo vaig decidir sortir una miqueta, no? Ajudar més en funcions de consell, advisor, com sigués, amb tot el que necessitessis. I vam decidir llançar conjuntament un altre projecte amb un inversor que teníem aquí a Barcelona, que és Finques Forcadell. Finques Forcadell és una de les immobiliàries més antigues i més grans d'aquí de Barcelona, que havien creat una línia d'inversió amb projectes innovadors, no? Un corporate venturing, que se li diu, que les grans empreses els hi costa innovar per les seves estructures i crear projectes nous, i van assignar cert capital a invertir en projectes que creien interessants, amb emprenedors que creiessin doncs, que poguessin llançar aquest projecte i, si la cosa anava bé, ho integressin, no? Aquesta startup es deia PropCrowd i era una plataforma de coinversió immobiliària, no? Entre diverses persones ens ajuntaven o s'ajuntaven, posaven certs diners, compràvem un actiu, el renovàvem, el veníem i el retorn doncs, es dividia entre tots els inversors. És un projecte que no va funcionar per diversos punts. Jo crec que el punt més important pel qual no va funcionar va ser pel tema regulatori, no? El corporate venturing és un tema que podríem parlar, no? Jo he viscut diversos casos després d'altres startups que es tomen a mentó i és difícil, tot i que per als grans corporates els agradi molt això, doncs inverteixo i t'ajudaré i tal, les seves estructures. És difícil que puguin estar distribuïdes per ajudar a aquests projectes i no ser no una ajuda sinó un stopper, no? Perquè al final les empreses són les persones i qui t'ha d'ajudar no és el president que ha decidit posar X diners en una startup, sinó és el director comercial, el director de ventes, els mateixos comercials, i sentir una miqueta amenaçats. I després un tema conjuntural més, diguéssim, estructural espanyol, no? Hi ha una entitat que es diu Comissió Nacional de Valors, la CNMV, que tot aquest tema del crowdfunding immobiliari no li agradava, no? És el petit inversor que posa diners, el protegeix molt, i bueno, i a meitat del projecte que vam aixecar capital, doncs es va decidir parar-ho, perquè ja veiem que
que l'Excel ni no ho aguantava, no? I en comptes de gastar-nos tots els diners que teníem dels inversors, aquests inversors els hi vam plantejar que passessin, no, a la seva participació i el seu capital a Highguess, perquè Highguess era una empresa que estava anant bé, que estava donant resultats, que fins i tot amb una gran crisi global, no, una pandèmia com el Covid, directament el turisme, doncs l'havien mantingut a flote i seguia remuntant i ho van acceptar bé i va ser un aprenentatge molt bo, jo sempre ho dic, no? Jo he après tant amb tot el creixement de Highguess i amb tots els viatges que hem fet, els inversors que hem trobat, com amb les dolentes de PropCrowd, no? Saber, hòstia, que la cosa no va, que has de fer, no hi ha capital, no? Poc equip, i va ser una experiència, la veritat, que bastant bona, no? I bueno, en aquest procés va sortir un altre projecte que vaig coinvertir. Jo vaig obrir un punt que vaig entrar en un grup que es deia King A Capital, que era una petita, una acceleradora de startups que el que fèiem era a projectes que creiem interessants i que havien d'aixecar la primera ronda d'inversió, que sempre costa perquè tens cert desconeixement. Ens vam ajuntar amb un grup d'advocats que és Delvi, que teníem diversos projectes, i ells ficaven la seva experiència amb Delvi Finance com a experiència financera, Delvi per la part més estructural a nivell de pactar de socis, phantom shares, notes convertibles, tota aquesta estructura general, i jo la figura era la meva experiència com a emprenedor, no? Com fer un pitch deck, com parlar amb els inversors, com aproximar-los, quines valoracions es podien estimar. I amb això estàvem tractant amb diverses empreses, era a canvi dels nostres serveis o del nostre temps, ens cedíem part de la seva participació, un 5, un 10% de la startup, i els ajudàvem a arribar a aquella primera fita, que era assolir la primera ronda d'inversió, que sempre és la que més costa, un cop has passat al Family and Friends, tindre els primers vicis. I aquí va sortir un projecte d'un think tank, jo vaig fer l'MBA de SADE, i per veure'ns amb els companys, una vegada cada X mesos, fèiem unes cerveses i estàvem allà, i la gent presentava idees. I una de les idees que vam presentar, és el projecte que avui estic liderant com a CEO i cofundador, es diu TechFish. I TechFish va sortir perquè un dels meus companys de l'MBA treballa per Ricoh, que són les grans impressores, escàners que hi ha a les empreses, i des d'allà fa molts anys, Ricoh ja no ven impressores, escàners, sinó és un model de subscripció, de pago por uso, de les còpies que fan. Llavors ell va agafar i va dir, hòstia, jo veig això ara com el món està movent-se com el tema de la subscripció, més pago por uso, jo crec que això és una bona idea per qualsevol equipament tecnològic que les empreses necessiten, les pimes, no? Que no poden accedir a aquest finançament bancari al principi. I un altre company que va introduir una part que hi venia més a la part circular, de dir, hòstia, i això, si ho introduïm en producte recondicionat, perquè al final les empreses joves no els volen gastar molts calés i els és igual que el portàtil sigui nou com de segona mà, no? I per què no introduïm aquesta economia circular de l'equip, quan el lloguen, doncs ja és recondicionat d'inici, i quan ja no el necessiten, jo busco una altra persona que l'utilitzi i no ens guardem la tecnologia al calaix, que és quan realment hi ha un impacte mitjaambiental. I a mi jo vaig juntar la idea i vaig unir-me al projecte perquè amb els apartaments, a nosaltres el que més ens costava amb els apartaments turístics era convèncer els propietaris de la inversió inicial que havien de fer amb un lloguer tradicional, que el pis està buit, o amb un lloguer de vacacional que poden generar més capital, però han de comprar rentadora, nevera, televisions, mobiliari... Llavors això que nosaltres havíem arribat a finançar, te'n recordes? Nosaltres finançàvem els propietaris aquest capital a canvi de... els següents mesos em vaig quedar en els ingressos. Doncs això, vaig dir, hosti, si podem fer això, no només incloent la part del capital, sinó dient és un device as a service, qualsevol problema que passi amb la rentadora, amb el tal. L'inquilí ja no truca al property manager, sinó que truca a una empresa que ja estan tots els equips assegurats i tal, i tens un equip tècnic i van i lo canvien uno por otro, perquè ja saps que quan una nevera no funciona o una rentadora en un pis és un pollastre important. I jo vaig connectar i vaig ficar-me dintre del projecte. I això va ser, doncs, fa 4 o 5 anys. Jo al principi no liderava el projecte, hi havia una persona que liderava el projecte va madurant, però bueno, vam contractar una persona externa perquè liderés el projecte, no? I això vam veure que no podia ser. Al final, els cofundadors han d'estar tant perquè ets qui has ideat la idea i qui ja saps que al principi llançar un projecte, t'has de ficar-hi a tope i has de deixar-te la vida amb un salari
que puguis, o si hi ha salari, al principi no pot haver-hi salari i tal, i bueno, ja com PropCrowd estava començant a anar malament, doncs em van proposar a mi, per què no et fiques tu a liderar el projecte? I em vaig ficar a liderar. I bueno, el projecte ha pivotat una miqueta, perquè a mesura que vas avançant doncs vas veient on és on pots generar més retorn, on tens menys costos. Ens hem d'adonar que amb aquest model de negoci inicial, de l'economia circular i de la subscripció de lloguer, el cost d'adquisició de client, no? El CAC, comparat amb el lifetime value, que és una mètrica que per les startups és importantíssima i crec que és clau, no quadrava. No? Ens costava molt arribar a aquelles startups o empreses que necessitaven un ordinador en subscripció, a mantindre que me'l tornes, ara lo cojo, ara no em va malament això, ara l'altre, amb el retorn que ens podia generar aquest actiu que el teníem donant circulació. No? Llavors vam pivotar una miqueta i ara el que fem, hem creat una plataforma, som una miqueta més fintech ara, som una plataforma que ajuda a distribuïdors o a fabricants de qualsevol equipament tecnològic, que podrien ser aquests micròfons o màquines d'aigua que tenen les empreses o impressores. Llavors, aquest mateix distribuïdor que hi ven les impressores a les empreses, va a les empreses i li diu, escolta, això val 1.000 euros la impressora. O bé, pagues un lloguer de 50 euros al mes. Llavors, la nostra plataforma el que fa és el kit comercial d'aquest distribuïdor, fica el CIF, el número del client, i automàticament això està connectat amb Informa, que és un anàlisi de risc espanyol que hi ha, i treu certa informació, comptes resultat, balanços, i dona un scoring de client. Li diu a aquest comercial, vale, pots finançar o no, aquesta és la tipologia de risc, que més risc, més interès, menys, i pots finançar fins a aquest valor màxim de finançament. Llavors ell, si tot encaixa, l'hora de la màquina per sota i el valor de la quota, el client final l'encaixa, signa el contracte, el proveïdor entrega la màquina, el proveïdor és qui ha d'assolir el manteniment, entregar, si hi ha problemes, i nosaltres fem una miqueta més la part de finançament. Molt bé. Así estamos. Escolta, quina història més completa. Per donar context a l'audiència, perquè ho has dit així, però anem a recapitular, ja has donat la sorpresa. Fa 12 anys, quants anys fa? 10 anys que vam crear Highguest junts. Sí. I tot això que has explicat són els últims 10 anys. Correcte. O sigui, has intentat resumir en 10 minuts 10 anys. Correcte. Però vam crear Highguest fa 10 anys a Dubai, la vam moure a Barcelona i anàvem treballant entre Barcelona i Dubai. Correcte. I després, doncs, això que al estar a Barcelona, no, a moure't una mica amb l'ecosistema, has anat desenvolupant les altres coses. No? Però una de les coses que també són importants és que Highguest també opera a Barcelona. Correcte. I encara opera a Barcelona i tu estàs liderant també. Correcte. Quants pisos gestioneu a dia d'avui? Ara gestionem gairebé 60 pisos. Carai. Sí. I amb la nova regulació, tot mensual. Sí. Ara el que vam fer quan va passar el Covid, nosaltres teníem pocs pisos aquí a Barcelona. I una miqueta el que parlàvem del CAC, Lifetime Value, quan tens molts pisos com teníem a Dubai, tindran una estructura operations manager, gent de neteja pròpia, manteniment i tal, es sustenta. Quan tens pocs pisos, no es sustenta. Llavors has de subcontractar, i subcontractar no és fàcil amb aquest tipus de figures, perquè la neteja ha de ser excel·lent, tot ha de ser excel·lent amb apartaments turístics. Llavors ens vam adonar que Barcelona era un lloc que venien molts nòmades digitals, que estaven creant Airbnb Headquarters, hi havia molta gent de fora que venia per projectes temporals, i el que era el lloguer de temporada en aquella època s'estava ficant molt de moda. I vam testejar amb alguns apartaments que no teníem llicència turística, no ho podíem fer, i vam veure que era un negoci fantàstic, perquè el mateix, el CAC Lifetime Value, no? El que podíem generar de retorn per aquests apartaments amb l'equip que necessitàvem, perquè era, en comptes de fer amb un pis 4 check-ins al mes o 5 de lloguer turístic, és 3-4 check-ins a l'any màxim, i a vegades tens lloguers d'11 mesos que fas un check-in i els pisos els tracten com a seus. Llavors vam reduir l'estructura que teníem a Barcelona abans del Covid, que érem uns 15, més o menys, no? Persones, i ara mateix estem gestionant aquests, no arriba a 60, uns 50 i alguna cosa, i som 3 persones. Per això, perquè tenim amb aquests 60 pisos 14 check-ins al mes. Tenim una persona, ara sí que hem ficat una persona de neteja in-house, que abans ho teníem subcontractat, més cost, jo no ho hagués fet, el que passa és el que et deia, subcontractant, hem canviat 20 empreses, però són les persones, no les empreses. Llavors la persona, la gran empresa de neteja, doncs té el Carlos, que és excel·lent, i al dia sonat ve la Susana i no és tan excel·lent. I com el pis no estigui bé, ja ho saps, és un desastre. I hem decidit internalitzar-ho ara. I com està el mercat ara amb tots aquests canvis regulatoris? Segueix sent interessant o la gent té una mica... Sobretot els propietaris estan veient una mica de...
de risc o por en posar-ho a... Doncs mira, hi ha dos vessants. Hi ha la part, els apartaments turístics desconec una mica més perquè ara no estem, però sé que ara sí que han canviat la llei i sembla ser que en 5 anys les llicències turístiques les eliminaran. O sigui, el que té una llicència li treuen. Hi ha molta controvèrsia amb això, la majoria de gent diu que no passarà, però de moment és el que diuen. Amb el lloguer de temporada el que han fet ara és la regulació, no regula el preu, de moment encara no ha sortit la llei, hi ha un escrit de la llei que en teoria s'ha d'aprovar, i es posarà en marxa a partir del juliol. Les coses que han dit i han publicat és ara haurem de registrar els pisos de temporada, hi ha un portal com el que tenim d'apartaments turístics, s'hauran de registrar i donaran un número, com una llicència. El que teníem abans era lloguers fins a 11 mesos, ara ho han rebaixat a 9 mesos. No pot haver-hi més de 9 mesos i no pots renovar, ni a cap altra persona. El que hem fet també és la persona que vingui a Barcelona ha de demostrar bé i t'ha de demostrar la persona que ve perquè ve a Barcelona que ve per alguna temporal. No ve a quedar-se aquí. Una persona que visqui a Barcelona no pot fer un lloguer ni li pots proposar un lloguer de 9 mesos. Llavors, amb els propietaris, el que em comentaves, tenim amb dos. Nosaltres treballem més amb family office i grans tenedors d'actius, que clar, la part que tenien anterior, que era de lloguer tradicional, perquè estan en lloguer tradicional, la regulació encara ha anat a pitjor cap amb ells, perquè com a mínim a nosaltres no ens estan regulant el preu. I allà els ja estan regulant el preu. Llavors l'ingrés que tenien o que havien estimat que traurien d'un pis, doncs que igual traurien 1.500 euros, amb la nova regulació que et marca el preu per metre quadrat segons la zona, doncs són 1.100. No? Llavors, ara amb nosaltres troben més capital que treuen amb l'altra part, no? I per això encara és interessant per ells. I en quant a demanda, la demanda, com és la demanda per pisos mensuals? Ha pujat? Està molt forta? És molt forta des del principi. O sigui, des de que vam començar això que va ser després del Covid, fins a dia d'avui tenim ocupacions per sobre del 90%, 95%. O sigui, avui, per exemple, hi ha un pis que hi havia un problema de neteja, que el que està marxat i Airbnb li ha retornat el capital i s'ha llogat. Va sortir ahir i s'ha llogat avui una altra vegada. Si estàs ben posicionat en preu, no hi ha problema. Per això, jo crec que si regulen el preu amb el lloguer de temporada, serà un error, perquè al final el problema que hi ha és el problema d'oferta, no de demanda. La demanda és molt alta i l'oferta és la que hi ha, que no hi ha més pisos. Llavors, si obliguen a baixar els preus, el que faran és que el perfil que tenim avui en dia, que són professionals tecnològics o metges, tenim de tot, que paguen car perquè paguen car, si baixen el preu, el que farà és que vingui gent de menys capacitat econòmica cap a Barcelona perquè els preus seran baixos i podran accedir o permetre's vindre cap aquí i el que farem és, jo crec, que baixar una miqueta el nivell de persones que tenim a Barcelona. Però, de moment sembla que no hi haurà regulació a nivell de preu, toquem fusta, no ho diguem molt fort. I a la gent que diu que culpa el lloguer ocasional i el lloguer de temporada de l'increment de preus o la falta de vivenda a Barcelona, jo tinc l'opinió ben clara que no crec que pot tenir una mica d'influència en micromercats, no? En llocs molt específics, on hi ha molt de turisme, però a nivell global a Barcelona jo crec que no té impacte, no? Com tu molt bé dius, jo crec que és un problema d'oferta. Com els podem convèncer a la gent que el vacacional i que el mensual, no té tant impacte en la manca de pisos per lloguer tradicional? Mira, per exemple, nosaltres treballem molt en pisos al Raval. Al final, jo crec que, no sé els números exactament, però la proporció de pisos a Barcelona turístic crec que és un 2% o alguna cosa així. Molt baix, o sigui, molt baix. Al Raval, i nosaltres treballem al Raval perquè hi ha zones al Raval que estan bé, però hi ha zones que són supercomplexes i jo que ara m'estic movent més per allà, hi ha narcopisos, hi ha prostitució, hi ha gent pel carrer. Hi ha moltíssims pisos buits. De fons d'inversió, pisos buits allà que no estan. Per què? Perquè, no sé per què, però per bé... Perquè no hi ha demanda, potser, d'aquest no hi ha tipus de demanda, pisos. però perquè la zona està malament. Però si la zona s'arregla com s'ha arreglat el Gòtic fa anys i com es va arreglar el Born fa anys i com està passant amb 22@ i tal, allà tens una d'actius per la gent de Barcelona, petitets, de gent jove com vols, que podrien estar. Llavors, jo no crec que sigui un problema dels apartaments turístics ni de temporada, perquè Barcelona és una ciutat, nosaltres que hem viscut a fora, que la gent hi vol vindre. La gent hi vol vindre perquè és maca a nivell cultural, perquè fa bon clima, perquè es menja bé, perquè la gent és simpàtica, i la gent seguirà venint i seguirà volent venir a treballar.
I al final fa temps, ja hem tingut aquesta immigració. Abans, fa anys, no? Els nostres pares, els meus pares, la meva mare havien de la de Sòria i venien cap aquí, ja estaven aquí. Ara hi ha una immigració diferent, que pot ser més europea o mundial, però nosaltres que hem viscut a Dubai, tens amics de tot arreu i al final és de tot arreu i al final ens hem d'adaptar a lo que hi ha. I a Londres o Nova York o aquestes grans ciutats, doncs igual la gent de la ciutat en si doncs s'ha adonat que al centre de Barcelona no volen ni viure ells. Jo no viuria, ni em regalar un pis al Born. Jo no hi vaig a viure. Per què? Perquè no em sento còmode anar allà. I això és una evolució que ha tingut gairebé totes les ciutats a nivell mundial. Correcte. Al centre de Londres, al centre de París, al centre de Nova York, no hi viu la gent de tota la vida, perquè és car o perquè no els agrada o perquè treballen a un altre lloc, simplement és gent o que té molts diners o que treballa exactament allà, no? O sigui que és una evolució normal d'una ciutat cosmopolita, no? I a nivell global. I aquestes ciutats el que han fet és construir més. El que passa és que Barcelona no s'està expandint. Bueno, perquè Barcelona també té el mar i la muntanya i costa de créixer, no? Però sí que jo crec que hi ha zones que es poden arreglar i hi ha possibilitats de que coses desocupades es puguin ocupar i bé, i home, jo crec que haurien de treballar allà, no haurien de ficar-se en aquestes coses. Mira, l'altre dia escoltava també una persona que a Nova York ja van fer van treure els apartaments turístics i del que ha passat. Els hotels van anar al triple. Clar, aquí qui es beneficiarà al final seran els hotels, perquè turisme hi seguirà venint. Serà caríssim. Poden pujar la tassa turística, crec que l'han pujat per una quantitat per 4, no? La tassa turística, o per 3. Han incrementat moltíssim. Que ho facin això. O sigui, al final el client ho pagarà. Mira, jo ahir vaig veure un post d'un amic meu que deia a Barcelona hi ha 400, exactament les dades no les sé, però hi ha 400.000 pisos turístics. Vale. Hi ha 800.000 habitacions d'hotel. Si el problema és tan gran, per què no prohibim els hotels? Correcte. I els convertim en pisos. Correcte. És a dir, que també el lobby d'hotels, jo crec, també fa una pressió molt forta. Totalment. I al final no ens n'adonem o no volem adonar-nos, però també hi ha pressions molt interessades que marquen l'agenda del que està bé i el que està malament. Sí. Jo crec que l'important és que els que estem al sector també expliquem el que tu estàs explicant, expliquem la realitat i que la gent també s'informi una mica i que vulgui anar a la font de les dades i no només el reportatge que surt en el diari que probablement està pagat per algú que és part del problema i que es beneficia del que anuncia o el que diuen aquests articles de premsa. No? O sigui, quan estàs a dins te n'adones que moltes de les coses que diuen no són veritat. No. I és una pena que el públic global no tingui accés a la veritat. No? Ja. Sí, nosaltres al final el client que tenim és gent perfecta per Barcelona, gent amb poder adquisitiu, gent que venen a carreres universitàries, que són metges, infermeres, que van estudiar al MIR, gent que va treballar a Facebook, que va treballar a Microsoft, fot un centre aquí a Barcelona que crec que d'innovació de no sé quantos, i porten 1.000 i pico persones. Aquí vindran gent a fer projectes, 3 mesos, 4 mesos, 5 mesos, 6 mesos. Ha d'haver-hi. Hi ha d'haver-hi. Si no vindran projectes. No vindran, i volem tindre a Microsoft aquí, perquè al final fem el Mobile World Congress i traiem pit que som una ciutat innovadora, tecnològica, emprenedora, tal. Catalunya ha sigut un món emprenedor des de la revolució industrial, el tèxtil. Els catalans som emprenedors. No pot ser que la capital del nostre país doncs no tingui una regulació i apoyi a totes aquestes noves coses que estan sortint. Let's take a moment to thank Mr. Alfred, our sponsor. They're not just a property management system. They're a comprehensive solution for vacation rentals, offering everything from dynamic pricing to efficient marketing. Their intuitive platform simplifies operations so you can focus on growth. Excitingly, Mr. Alfred now offers a free light version, including a channel manager with connections to over 60 OTAs. To learn more and to start streamlining your rental business, visit mralfred.com today. Bueno, ara que ja ens hem fet molts enemics, anem a aconseguir més amics a la causa. I en quant a tecnologia, quin tipus de tecnologia? Perquè el mensual té menys contacte amb el guest, té menys operacions, com tu has dit, però llavors probablement la tecnologia és menys necessària, no? Però quin tipus de tecnologia esteu fent servir a HiGuest? Bueno, nosaltres utilitzem Mr. Alfred. Ben fet. Vale. Ben fet. I sí que es nota, perquè tot i que al final el que fa la tecnologia és reduir a l'equip, no? Almenys a nosaltres ens permet certes tasques
automatitzar-les i tindre-les controlades, no? Llavors sí que hi ha... Jo he utilitzat Mr. Alfred amb turístic i he utilitzat Mr. Alfred amb lloguer de temporada. I hem buscat altres pisos. Jo crec que la part bona que té Mr. Alfred és que és bastant híbrid per utilitzar-lo a nivell de temporada o a nivell turístic. Llavors, a nosaltres és el mateix, perquè el check-in s'ha de fer, la neteja s'ha de fer, s'ha de programar, la connexió amb els canals són uns canals una miqueta específics, això sí. Quins canals fa servir? El principal és Airbnb, que abans no ho era, però ara més del 50% són reserves d'Airbnb, Spot a Home, Homelike i Idealista. Llavors, amb Airbnb sí que tenim una sincronització directa de push i pull d'informació, i amb Homelike i amb Spot a Home sincronitzem calendaris i la part de les reserves ens entra, però hi ha una part d'informació del guest que l'hem d'introduir en manual i ja està. Però a nosaltres ens va perfecte i és necessària. I altres tecnologies que feu servir, Smart Locks feu servir... Fem Maria Aquiles, que és per les entrades, també ho tenim sincronitzat amb vosaltres, llavors quan es crea la reserva, ja sabeu, doncs es crea tot automàtic i l'envia, automatitzat, i res més. Ara estem utilitzant, que no hem utilitzat fins abans, perquè té una noia nova d'operacions i és molt frica de tecnologia, el mòdul de tasks, el Task Manager, que no l'utilitzàvem. El que estem fent també ara, que abans no ho fèiem, és pujar les factures de coses de manteniment que hi hagi del pis dintre de cada actiu i de cada reserva, per saber al checkout què hem de cobrar, què no hem de cobrar, o quan fem les liquidacions mensuals, perquè nosaltres el que fem és tots els ingressos venen cap a nosaltres i al final només fem una liquidació al propietari de la nostra fi, menys les coses que hi ha hagut de manteniment, més el valor de la reserva total, no? El net income. I això està bé. Nosaltres també tenim una miqueta Mr. Alfred que ens heu ajudat a dissenyar-lo per les nostres necessitats, no? La agency fee per un costat, la management fee per un altre costat, podem tocar, si la reserva veiem que és molt barata i al final pel propietari no és interessant, podem tocar la service fee o la agency fee, per fer que al final pel propietari... El que hem d'intentar és llogar el més car possible, però si no, intentar que el propietari guanyi més del que guanyaria amb un lloguer tradicional, i com ara mires a les taules i saps exactament quan guanyaria, doncs ja fas això, no? Molt bé. Molt bé, doncs passem ja al següent capítol que ens està explicant així al principi. Anem a parlar una mica de l'ecosistema de startups i d'inversió. Vale. Vam començar fa, com deia, 10 anys o així, i sí que vam tocar una mica d'inversió aquí a Espanya, crec. Sí. Bueno, vam tenir Forcadell, com tu molt bé has dit. Com has vist l'evolució del sector tant d'empreses, perquè tu has fet de mentor o estàs fent de mentor, i d'inversió a Catalunya o a Espanya en quant a inversors i startups en general? Doncs mira, a veure, ha madurat molt. Intentem tampoc no tenir molts enemics en aquest capítol. No, però la veritat és que bé, la veritat és que vam començar nosaltres que vas començar tu, el Pier 01, no? Que és el Barcelona Tech City, que ara mateix, abans era el referent de startups a nivell i tal. Anna, això sí que jo crec que ha fet un pivotatge que a mi no m'agrada, però bueno, és lícit perquè al final és una entitat privada i s'ha convertit més en grans empreses que volen el SEO Accenture, té l'Accenture Labs, la SEAT, la SEAT a baix té una planta, no? Quan vam anar nosaltres, la planta 3A, doncs érem tots petits emprenedors que teníem el nostre projecte i teníem la part d'acció, que acció també ho vull recalcar perquè si ets un emprenedor has de parlar amb acció, perquè tenen programes boníssims, ajuden molt bé, tenen gent supermaca. Nosaltres hem anat 2 vegades a Silicon Valley a parlar i vam trobar un dels nostres grans inversors, que és 500 Startups, gràcies a estar a un programa que es diu Road to Silicon Valley de startups, i vam aprendre moltíssim. Ens vam sentir startup de veritat i vam aconseguir un inversor molt gran en aquell moment, no? I llavors, el Pier 01 que vam començar ara s'ha pivotat cap aquí, però paral·lelament al Pier 01, que jo crec que va ser el primer que va començar a empènyer i va estar i ho va fer superbé, han sortit moltes acceleradores, han sortit molts programes, han vingut empreses estrangeres de programes d'acceleració com Norsken i tal, que és de economia circular i tal, que s'han implementat aquí a Barcelona, i han sortit projectes importants, que això és el que necessita. Jo crec que un ecosistema d'emprenedor potent en un país necessita tindre casos d'èxit, necessita tindre startups com es diu que vam anar als Estats Units, que vam estar amb saps la que vam estar a San Francisco? Que era el Pepe i l'altra i la Maria,
Te'n recordes? Ah, sí, Charboost. Charboost. Com Charboost, que se'n van a fora, que la venen per 1.000 milions, 500, 700, venen aquí, ara té un fons que es diu PRVC, em sembla. O PRVC. Sí, PRVC. PRVC. O els de Globo, que venen Globo per X 1.000 milions i creen un fons d'inversió amb startups. Jo crec que això és la part que ara està començant a sortir, perquè han hi ha hagut èxits, no han sigut èxits mega heavies, com poden haver-hi a Silicon Valley o com ha pogut haver-hi a Dubai amb Karim i tal. No hi ha hagut coses tan gordes perquè al final ens han absorbit a Globo, Delivery Hero, a Holded, els altres. No? Hem sigut absorbits per startups més grans, que ens falta aquest nivell per arribar, però això ha creat capital que pot arribar a les startups d'early stage amb coneixement, perquè també necessita amb coneixement, necessita gent que hagués passat per això. Ahí està. I experiència del dia a dia, no una persona de SAD, que jo tinc un professor de SAD boníssims, però bueno, el director financer del Barça, vale, mola, no? I t'explica coses, però aquest tio no sap fer una startup, no? I ja ho saps tu, que tu i jo hem treballat a corporate i hem treballat a startup, que és diferent. Diferent. I per algú que vulgui començar una startup, quins 3 consells els hi podries donar? El primer, que sempre ho dic, és començar acompanyat. Vale? Sol és difícil, vale? Però no massa acompanyat, perquè jo l'últim projecte que vam començar érem 5, que vam començar, i és molt difícil també. Jo crec que 5 és massa, perquè al final mai donarà per menjar una startup per 5 persones. Menys si són 5 persones qualificades, com ens passàvem nosaltres, que eren 5 persones que han fet una MBA, Executive MBA de SADE, que teníem 10-15 anys d'experiència. Llavors, al final es va decidir que jo liderés el projecte, però sempre acaba de ser el projecte de tots, no? I jo, que jo ja venia amb experiència, perquè al final ens ha passat a nosaltres, tot i que siguis superamic, i et comparàmetris, i confies en una altra persona a matar, arriben punts que hi ha tensions. Sempre hi ha tensions. Hi ha petits egos que pots tindre, hi ha tensions. Doncs amb 5 és molt més complicat. Però amb un sol, jo crec que tampoc ho és. Jo crec que el sweet spot és 3. I marcant, i fent un pacte de sortida des de l'inici. A la dir, tio, si tu ja no estàs per qualsevol cosa, el que sigui, se't paga tant i surts del projecte. Signat des del principi, per X diners i X tal, perquè si van malament les coses, la gent s'enfada, i si van bé, també la gent té moltes expectatives i tindrà persones dintre del projecte que no estan aportant, són red flags per trobar finançament. Llavors, si no tens finançament, una startup és difícil que creixi. Això ho junto amb el segon punt que jo diria és que si ho pots fer bootstrapping, vol dir sense capital extern de VCs i de petits fons, tira por ello, perquè sembla molt guai, és una ronda d'1 milió d'euros, tal, és capital i mola, no? I està bé perquè t'accelera el creixement. Jo els diria, creix més lent amb capital propi o amb capital d'amics que no et vindran a reclamar i a dir i tal, o ser family friends and fools, i creix més lent i fer-ho sostenible i allargat amb el temps, no? I el tercer, que facin alguna que es diverteixin, perquè al final, si tu no estàs rodejat de persones que tu passes bé, que et diverteixes, fas alguna que creguis que a tu et va bé, és molt dur. Al final, els diners, els casos d'èxit, tu i jo ho hem viscut i hem conegut startups boníssimes, amb emprenedors boníssims, que al final no han arribat a res. No? I al final és un món que el VC t'estarà apretant molt perquè tampoc guanyis molts diners, o sigui, pels diners no ho has de fer, les possibilitats de fer un èxit, tot i que l'empresa vagi de conya, les finestres de sortida són dures i difícils, i més per l'emprenedor perquè el VC que t'entra no vol que surtis, no vol ni que facis un earn-out, són difícil ficar la clàusula d'earn-out, o igual amb rondes més grans sí, però arribar amb sèries B i sèries C és molt difícil arribar. Llavors això, fer alguna que guanyim, que t'agradi, que vagis a fer aquest projecte amb il·lusió i si t'agrada el pàdel, doncs fes alguna de pàdel, no facis una empresa de gots i ho dies als gots i la restauració. Sí, jo a part del que tu has dit, que són més... jo crec que són més enfocats a startup que vol finançament, no? O sigui, el que tu dius de red flags, són coses que segur que no... O sigui, el contrari no pots fer-ho, no? És a dir... sol o tot això. Jo diria també que facis alguna que tu ets una mica expert, no? Correcte. Perquè, si no, què fas, no? O sigui, si ets molt jove i no ets expert, almenys que tinguis molta passió, no? Algú típic que li agrada molt els cotxes o que li agrada molt ara els ordinadors o tot això, no? Perquè, si no, els primers 3 anys has de vendre't a tu mateix. Correcte. I si tu ets expert, la gent et creurà. Si no ets expert, per tant, si algú, jo crec, vol començar,
que no comenci el que està de moda a AI. Sí, que ho fa tothom, clar. AI, només per AI. No, si és AI, sigues un expert en AI. Passat un any mirant-te podcast de frics de l'AI i demostra que ets expert. Perquè si no, després, quan hi hagi problemes, no els aguantaràs. No? Perquè has de ser expert i tenir una mica de passió. Sí. I més quan tu has explicat també la teva trajectòria i els canvis o les decisions que anaves prenent, tots venien perquè coneixies el problema, perquè t'havia passat a tu, perquè moltes coses que ja et convertien en un expert o entenies molt bé el problema. No? I si no entens molt el problema, si no ets un expert del problema, si no, o tens molta passió del problema, no tens credibilitat i et costarà molt. Perquè faràs molts errors de no saber. I al final, encara que sigui un projecte que ja existeixi, al final ho hem vist que l'execució és el principal. 100%. No passa res. O sigui, al final, els projectes, jo els que he vist que han mort, la majoria de vegades és perquè els socis s'acaben enfadant perquè es desalineen, és un dels principals problemes. Un altre és que el sector és petit, tampoc jo no llançaria un projecte o jo no he entrat o no crec que apostar és un projecte que no tinguis un mercat enorme, perquè ja és difícil accedir quan ets una startup i si vas a un micronicho, pues encara molt més complicat, no? Nosaltres hem estat amb lloguer vacacional, hòstia, brutal, no? Dubai, comença, però tot i així costa agafar pisos, mantindre els pisos i convèncer, perquè i vam ser els primers a Dubai fent-ho, per no dir els primers de fer-ho, i tot i així costa un huevo, no? Llavors, un sector que sigui enorme, que no te l'acabis, i això que tu dius, que siguis un expert i que estiguis allà al darrere i que sàpigues executar-lo bé i estiguis al darrere i et rodegis de persones també, això, que costa molt, de persones millors que tu, això és molt difícil. Saps? Que és difícil perquè amb els petits egos que tu tens com a emprenedor, no? Però ens hem adonat amb el temps, nosaltres ens ha passat de dir, hòstia, sí, necessito, un tio de màrqueting que sàpiga més que jo, saps? Perquè per molt que hagi estudiat i per molt que tal, i confiar en aquesta persona i dir, bé, tira milles, tio. Jo ho faríem diferent nosaltres, però al final dir, vale, tira, equivoca't, no? Sí, i una altra cosa que també va alineada amb el que tu dius del bootstrapping, no? És també intenta aconseguir clients molt d'hora. Correcte. No? Perquè al final, si has de començar un VC, primer intenta començar un client que és més fàcil, perquè és algú que no té el problema que tu li vols vendre i ja et finançarà Jo parlo amb gent també que vol començar, els dic, no vés a un VC, vés a un client i que et pagui si tu li expliques el problema i li soluciones, que et pagui el pilot, per exemple, o ja està. Els nostres primers inversors de Dubai, després dels amics, eren clients. Eren clients, i nosaltres vam començar amb clients. Correcte. I per això no ens vam finançar al principi, ens vam finançar per créixer, però no per néixer, diguéssim. Ja. Molt bé, doncs el temps està volant, Sí, anem a fer una mica de doble clic a TechFish. Vale. Ja ens has explicat molt bé el que feu, els pivots d'això. Vols donar-nos quatre pinzellades dels números, de com aneu, com esteu creixent, plans de futur... Nosaltres us explico també un tema que pot ser interessant. Nosaltres, això ho vaig descobrir ara, mira, no ho sabia, nosaltres ens financem amb un producte que es diu Venture Debt, que s'està posant ara molt de moda, que és perillós. Jo sempre ara estava al mobile i vaig fer una xerrada amb dos startups més i el fons d'inversió sobre el Venture Debt, perquè ara tothom, com hi ha molt capital amb deute, doncs les startups em volen anar cap al Venture Debt, no? Que ho connectàvem abans amb lo de l'ENISA i tal. El Venture Debt no és un ENISA, no és un préstec amigable del govern que si no el tornes no passa res, no? El Venture Debt té garanties i a vegades demanen garanties personals també dels socis segons com estàs. I al final és un deute puro i duro amb un interès que tampoc és tan barat i a més es queda en part de l'equity kicker, no? Un equity kicker vol dir que es queda en part de participacions al teu projecte per compensar aquest risc, no? Que t'haurien de cobrar un 30% d'interès que cap empresa ho pot pagar, et posen un 10, que és car ja, i a part es queda un equity kicker perquè confien en el teu projecte. Nosaltres, com necessitem capital per comprar producte que després posem en lloguer, doncs ens interessa, perquè jo al final agafo una bossa de diners, compro certs equips, amb això no financio res l'estructura, ni màrqueting, ni equip, ni creixement. Això és per equips, és per comprar micròfons. I aquest micròfon, quan el compro, sé que me l'ha llogat aquesta empresa, que és solvent, i em pagarà durant 36 mesos perquè això estigui pagat i jo pugui repagar el meu deute. I que el benefici sigui més alt que l'interès. Correcte, i que jo aquesta senyora li pugui fotre un interès del 20%, jo pago un 10 i amb aquest 10 he de cobrir la meva estructura més el marge que faci la meva empresa sostenible i rentable. No? Llavors nosaltres
Vam començar, perquè a mi si el venture no te'l donen, no? Perquè ets un matat i no et donen res. Vam començar amb rondes de Family and Friends, el mateix, que vam aixecar doncs, 500.000 d'euros. D'aquí vam passar a Family Office, empreses catalanes que van votar el seu projecte i creen un Family Office. Vam aixecar 500.000 d'euros més i des d'aquí vam poder desbloquejar ENISAs i també vam fer amb l'Institut Català de Finances 500.000 d'euros més i a partir d'aquí vam trobar aquest Venture Debt, que vam començar amb un fons que es diu Zubi Capital, que és un fons d'impacte, que vam tindre 2 milions d'euros i ara fa un any vam tancar amb InvestReady, que és un fons del Santander, 4 milions d'euros més de Venture Debt. Llavors, avui en dia tenim uns 3.500 productes amb subscripció, estem facturant, tenim un MRR que es diu que és Monthly Recurrent Revenue de 200.000 euros, vam tancar l'any passat amb 1.500.000 euros i ja, com parlava abans, jo tenia molt foco de fer l'empresa sostenible, no? I l'any passat ja vam tindre EBT positiu, vam netejar fons propis negatius i aquest any hauríem de començar a sortir del Venture Debt o la finançació de Venture Capital i començar a aconseguir finançament bancari perquè els números ja estan al darrere, no? I la idea, ara estem fent contractes a Espanya principalment, Catalunya i Madrid, estem començant a fer cosetes a Itàlia, França, Portugal, i la idea és aquest any multiplicar per 3 les vendes i tancar amb 4 milions d'euros de facturació, a l'EBT està al cost dels 200-300.000 euros de benefici i créixer orgànicament. La veritat, nosaltres creixem a mesura que anem aixecant finançament. Si ara puc aconseguir molt finançament, obriré una miqueta l'aixeta. Finançament del working capital, eh? Correcte, finançament del working capital. I el aneu tornant o com funciona això? És una línia de crèdit? És com una línia de crèdit. Sí, té carència. Et poden oferir carència, però pots negociar la carència o el tipus d'interès. Nosaltres vam decidir, com jo no em vull fer trampes al solitari, de dir, aquest capital que me'l donen ara, si no el començo a tornar ara, i em gasto més, després l'any que ve igual no tindré per tornar-lo, no? Llavors, nosaltres hem renunciat a la carència i hem intentat baixar el tipus d'interès, perquè al final el meu interès és com un cost, no? Si fabrico el got, el cost del vidre. El meu cost del vidre és el finançament bancari, no? Llavors, en això és el meu bottom line i aquí li pujo l'estructura i després el marge. Llavors, el capital del Venture Debt va ser una línia de crèdits. Jo, aquests 4 milions, el que fem és... No els has fet servir tots o els vas tornar, vas reduint... Em van fent tiquets de 500.000 euros. Jo quan m'he gastat 500.000 euros en micròfons, jo li he de passar un report amb milions de coses, perquè InvestReady és complicadot, però bueno, és on m'he gastat els diners, com tinc la meva cartera diversificada, tant en producte com en tipologia de client, quin P&L tinc, com estan els gastos, quin runway tinc, com està el meu CAC versus lifetime value, hi ha diversos reports que haig de fer, enviar-los, i si tot és check, em desbloqueja 500.000 euros més i comença a comptar el comptador, començo a pagar interessos i principal, començo a tornar. Llavors el que vaig quadrar, els meus préstecs són a 48 mesos i jo tinc contractes de lloguer de 12 mesos a 60, però la mitja dels meus contractes d'aquesta bossa de capital no pot passar dels 48 mesos perquè llavors no em quadrarà i a nivell de caixa hi haurà un punt que no podré retornar els préstecs, no? I abans parlàvem del risc d'impagaments, no? Com ho gestioneu, això? Quan es pot convertir el que teniu o com ho gestioneu? Com us protegiu? Això és el punt més crític, perquè als fons no els agrada TechFish per dues coses. Perquè és capital intensive. No som capital intensive a nivell de rondes, com projectes que només, saps, que necessiten capital i tal. Globo, sí, però som capital intensive a nivell de deute. I això no els agrada perquè al final necessitem capital per créixer. Si no, fem un flat. I és veritat, jo faig un flat, però mantinc una empresa amb certs beneficis a final d'any, que potser per l'inversor que ha entrat a una valoració de 10 milions no és interessant, però pels socis inicials està bé. I és un projecte fantàstic, no? Llavors ella se'ls tira enrere. I el nivell del risc és l'altre, no? Llavors el risc, nosaltres és amb el que hem gastat més diners de tecnologia, tenim una eina de scoring, que hem creat un algoritme intern nostre que mesura 10 punts dintre d'una empresa, que és antiguitat, compte de resultats, que hagi presentat resultats els últims anys, el balanç, rati d'endeutament, rati de tesoreria, si està l'FNEF que té impagats, rati de solvència, hi ha diversos punts. Llavors, amb tots aquests,
és una matriu. Llavors, si esto, lo otro, és un A. Si esto, lo otro, és un B. Si esto, lo otro, és un C. I a l'A, B, C, D financem X, A, B, C i D. Llavors, avui en dia estem per sota del 2% d'impagats. Però no, jo sempre ho dic, perquè els bancs no s'ho creuen, perquè ells estan més alts que nosaltres. La clau amb això no és que som molt bons fent scoring, perquè els bancs són millors que nosaltres fent scoring, és la flexibilitat que donem. Quan fas un renting amb un banc i no pots pagar, doncs va al departament legal directament i parlen amb tu. Nosaltres el que fem és, escolta, tens un problema, no et preocupis, paga'm 1 o 2 quotes més pels gastos administratius, torna'm aquest equip, i al ser tots equips tecnològics tenen valor residual. I al final pot ser que no guanyi el que jo estava pensat guanyar, si no puc recol·locar ningú. Però al final jo tinc refurbishers, que són els mateixos que jo els compro als equips, i ells em compren aquests actius. A la baixa, però jo tanco l'operació. Si tinc un 2% de pèrdues, doncs, bueno, tinc aquest 2% de pèrdues, però no he perdut el cost de tot això, que m'ha pagat 2 quotes i no em paga més. Llavors, aquesta flexibilitat és la que els bancs no poden oferir perquè els seus contractes són draconianos i ells no poden fer, i nosaltres oferim. Molt bé, perquè el 2% és del valor total de l'actiu, eh? Sí, és del valor total el que quedaria per pagar-nos, no? Si, per exemple, m'han pagat... Sí, això va contra la diferència entre el teu marge i el... Correcte. O sigui, seria un 12%... Si tu pagues un 10% de deute, és com si tinguessis un 12% de costos, no? Bueno, no, perquè jo l'actiu... Imagina't que un actiu que val 1.000 euros, ¿vale? I m'han pagat la meitat, 500, i m'han deixat de pagar. Jo aquests 500 euros, respecte al valor de tots els actius que tinc per depreciar, això és el 2%. Vale? Aquests 500 euros que m'han deixat de pagar, si jo puc vendre per 400... Són costos d'operació. Són costos d'operació. I al final jo ho tinc amb el meu PIG, jo el tinc amb un 5% d'impagats, l'escenari. I a mi el meu model m'aguanta fins a un 10% d'impagats. A partir del 10 ja la cosa empieza a tremolar. Molt bé. Pues escolta, crec que ja estem arribant al final. Hòstia, s'ha fet ràpid, eh? Ràpid, sí. Que parlo molt, tio. Bueno, però és interessant. Jo sempre acabo tots els podcasts amb una pregunta, que és què mires, llegeixes una mica per inspirar-te en el món dels negocis. Les sèries de Netflix no compten. No. No sé, si pots recomanar algun llibre, algun podcast... Mira, em vaig llegir, explicaré l'últim perquè vaig estar de vacances, em vaig llegir lo que el dinero, lo que la riqueza no puede comprar per la felicitat, alguna cosa així, ja te l'enviaré perquè ho posis si vols. I bueno, parla, al final, els emprenedors, molts, jo parlo amb ells i tots, quiero hacer un èxit, hacer pasta, tal, però crea molt estrès, o sigui, ser emprenedor, te'n vas a dormir, quantes vegades t'has a dormir tu i t'has aixecat suat o pensant en coses? Moltes. No alguns dies, moltes vegades, que era molt estrès ser emprenedor. Quines nits no has fet això? Més en això, no? I llavors, al treure-li... I aquest llibre t'explica una mica que és un coach que ha estat amb grans celebrities i jugadors de futbol i CEOs de grans empreses que diu que són les persones més infelices que hi ha conegut. I és veritat, no? Al final, perquè la felicitat no te la porta només, no? I parla una miqueta de diversos punts a la teva vida que et poden donar la felicitat, que un d'ells és els diners, i un altre dia és el propòsit que parlàvem abans, de dir, hòstia, faig alguna cosa que em plena, no? I estic rodejant de gent que em plena. I aquest llibre, la veritat, és que m'ha agradat bastant, dona bastants tips i molts exemples i tal. Ja et diré què és, i si l'has de posar ja el poses, i m'ha inspirat bastant, ha estat xulo. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta conversa i espero que hagi estat a gust. Que guai, a saco. Molt bé. Vale, gràcies. Bye, everyone. Connecting Dots with Oriel Plana. Proudly sponsored by Mr. Alfred, the leading property and revenue management system for vacation rentals.